Esta és una història que passa fa molt de temps. Tant de temps que la iaia de la meua iaia encara no tenia ni dents. Això era una xiqueta, de mal nom Vallaureta, perquè en tot moment estava ballant. Tant se valia si fora de nit o de dia, en casa o al carrer, en companyia o solo, quan podia Vallaureta a tocar la castanyola. Un dia, la mare envia la filla a la font per un cànter d'aigua. La xiqueta això va complir, però en el camí de regrés trobà un home que li va dir: «Vallaureta, balla un poquet». I ella, sense pensar més, es posà a ballar. I ballant, mà per ací, peu per allà, un cop al cànter i... pataplaf, trencat. Què havia passat? En arribar a casa, sense el cànter i sense l'aigua, la mare s'enfadà i... bate cul que te crio! Altre dia, la mare manà a la filla comprar llet. I així ho va fer. Tota contenta tornava a Vallaureta quan una dona amb qui en tropeçà li demanà: «Vallaureta, per què no balles un poquet?» I ella, sempre a punt per fer el que més li agradava, es posà a dansar. Però ballant, una manotada i la llet tota escampada. Pobreta Vallaureta, la mare, en veure-la sense llet, de nou es va emprenyar i bate cul que te crio. Havien passat uns dies quan la mare demanà a la filla comprar vi, advertint-li que posara atenció i que tornara de seguida amb el garrafó. Feliç Vallaureta amb la garrafeta buida, cap allà va anar. Estava contenta, semblava que la mare s'havia tranquil·litzat. Tanmateix, la xiqueta no tenia remei i de tornada en trobar un xic en una cantonada. «Vallaureta, m'han dit que saps ballar molt bé. Per què no balles un poquet?» I sense deixar-lo acabar de parlar, es posà a dansar. Com sempre, ballant, mà avall, peu amunt. Quina adversitat! La garrafa se li esgavellà i el vi per terra se li escampà. Ai, com es posaria sa mare en tornar a casa sense el vi? No sabia com havia passat, solament havia ballat. I com era d'esperar, la mare es va enrabiar i bate
cul que te crio. Farta de no saber què fer, la mare demanà consell al senyor retor. Diligent i pacient, el capellà escoltà l'explicació i s'adonà de la desesperació, però no podia aconsellar si no veia la xiqueta dansar. Ni una hora passà i la xiqueta estava en casa del capellà. Toc, toc, soc Vallaureta, ma mare m'ha dit que vinga. Au, passa, veig que ets complidora i obedient, però no sé, a veure com balles... I un got de vidre trencat. Al primer cop d'ull, el retor va entendre el per què es gavellava coses la xiqueta, simplement perquè era massa menudeta i, ballant entusiasmada, no es fixava on pegava la puntellada ni la manotada. La solució estava clara. Si no ballava més, no destrossaria res. Vaja, va dir el capellà, fa sonar les castanyoles molt bé i balles les danses amb gràcia, però m'has trencat un got. Perquè no torni a passar, has de fer el que jo diga. Has d'estar un any sense ballar i ho faràs per la Mare de Déu. Feliç per la Mare de Déu, i així va estar tot un any sense ballar. L'any següent, la xiqueta torna a casa del senyor retor. «Molt bé, Vallaureta», li va dir. «Has estat tot el temps sense trencar res. Balla ara i veurem què fas». I malauradament, l'arròs d'un plat tombat. «Ves que no és prou», li va dir enfurrunyat. «Has d'estar un any més sense ballar. Esta vegada ho faràs per Sant Josep». «Refolies, altra volta?» Sí, i després tornes. I així va passar. Ja eren 2 anys seguits sense ballar. Quan torna a casa del capellà, este li va demanar que ballara. I la xiqueta, ballant, gerró de flors trencat. «Ves que encara no és prou», li va dir el retor. «No hi ha més solució que estar sense ballar un any més. I esta vegada ho faràs pel Jesuset». «Folis i refolis, altra volta? Que ja en porte 2. Sí, 2 i altre més seran 3. I així va ser.
Quan passat el temps, de nou torna a casa del capellà i este li demana que ballara. Sortosament, Vallaureta no va trencar res. Molt bé, me n'alegre, ja t'has fet major, li va dir el retor. Ara ja pots ballar tot el que vulguis. Uf, per fi, va anar tranquil·la la xiqueta i se'n va anar cap a casa ballant, tota contenta. Cert és que així va seguir durant tota la vida, ballant i ballant, però en les mateixes que quan era menuda, perquè sense poder-ho remeiar, de tant en tant, alguna cosa acabava trencant. I diuen alguns que quan Vallaureta va morir, com havia estat sense ballar 3 anys per la família del Jesuset, des del cel va baixar la Mare de Déu i se la van dur amb ella. Diuen altres que no sols Vallaureta està al cel ballant, també continua destrossant allò que té al seu voltant. Quan més li agrada fer festa són els dies de cel negre. Asseguren que els sorolls durant una tempestat només són el ressò de les coses que, ballant, acaba desmantellant. No sé, és tot el que m'han contat. Si no és mentida, serà veritat. I conte contat ja està acabat. Amb Vallaureta sempre ballant.